La Guàrdia Civil ha detingut una dotzena dels càrrecs del govern i ha dut a terme més d'una vintena de registres a les seus de la Generalitat. Milers de persones s'han mobilitzat en senyal de protesta als carrers de Barcelona i després d'una reunió d'urgència, el president Carles Puigdemont ho ha qualificat d'estat d'excepció i d'agressió coordinada de les forces policials de l'Estat. Aquesta agressió està fora d'empara legal. S'ha perpetrat vulnerant l'estat de dret i totes les garanties constitucionals i violentant la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea. En aquestes darreres hores, i especialment en el dia d'avui, l'Estat espanyol ha suspès de facto l'autogovern de Catalunya i ha aplicat de facto un estat d'excepció. Benvinguts a les notícies. Tot això passa el dia abans que l'alcalde d'Olot, Josep Maria Corominas, vagi a declarar per la seva participació en l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. I més enllà de la política, que centra evidentment l'actualitat d'avui, tenim més informacions. La setmana vinent, els carrers d'Olot acolliran el primer mercat de conversa i proximitat, una iniciativa del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i l'Ajuntament, amb la participació de la Universitat de Girona, l'Ambulatori de la capital garrotxina i l'entitat Roma Amiga. Es faran accions en diversos espais amb l'objectiu de recuperar la ciutat com a espai de relació. I aquest estiu s'ha iniciat una nova campanya arqueològica a Can Ring, a Besalú, l'únic jaciment de l'època romana de la Garrotxa. S'han descobert paviments i estances i un mirall d'ús religiós. L'Ajuntament preveu continuar les excavacions. I el Festival Veus de Can Coral d'Olot es vol consolidar aquest 2017 amb la seva segona edició. Se celebrarà del 7 al 10 de desembre a la ciutat i comptarà amb tallers formatius, concerts i músics provenients de països com Suècia o Cuba. Milers de ciutadans s'han concentrat aquest matí a la Rambla Catalunya per protestar contra l'actuació de la Guàrdia Civil en diversos departaments del govern de la Generalitat, que ha acabat amb més d'una dotzena de detencions. El president Carles Puigdemont ha comparegut fa poca estona i ha qualificat de totalitària l'actuació de l'Estat. A primera hora d'aquest matí, la Guàrdia Civil, per ordre del jutjat d'instrucció número 13 de Barcelona, ha entrat a les conselleries d'Economia, Afers Exteriors, Governació i Afers Socials, així com a l'Agència Tributària i el Centre de Telecomunicacions i Tecnologia de la Informació. La macrooperació policial ha acabat amb 12 persones detingudes, entre elles el número 2 de Junqueras, secretari de Vicepresidència Josep Maria Jové. La Guàrdia Civil buscava documentació relacionada amb la celebració del referèndum per ordre del jutge, segons han afirmat Mariano Rajoy i Juan Ignacio Zoido, ministre de l'Interior. Aquests fets han provocat una reacció al govern català que, mitjançant el seu president, Carles Puigdemont, ha convocat una reunió d'urgència al Palau de la Generalitat. El president s'ha referit a aquestes accions afirmant que el govern espanyol ha suspès el govern català i ha aplicat l'estat d'excepció. El govern de Catalunya ha estat objecte avui d'una agressió coordinada per les forces policials del Ministeri de l'Interior del govern espanyol amb l'objectiu d'impedir al conjunt dels catalans que es puguin expressar en llibertat i en pau el dia 1 d'octubre i amb el propòsit de suspendre l'activitat del govern sorgit de les urnes el dia 27 de setembre de 2015. Centenars de persones s'han manifestat a Barcelona contra el que Puigdemont considera una agressió fora de l'empar legal, que vulnera l'estat de dret, les garanties constitucionals i violenta la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea. El dia 1 sortirem de casa, portarem una papereta i la farem servir. I a aquesta hora connectem via telefònica amb l'olotí Lluís Juncà, regidor a Olot per Esquerra Republicana i cap de l'Oficina de Vicepresidència i de la Conselleria d'Economia, que ha viscut els fets d'aquest matí des de primera línia política a la Conselleria. Lluís Juncà, bona tarda. Hola, bona tarda. Com ha viscut vostè l'actuació de la Guàrdia Civil d'aquest matí? Bé, jo he arribat a la Conselleria d'Economia aquest matí a les 9, després de deixar la meva filla a l'escola, i ja estava advertit des de feia estona que hi havia la Guàrdia Civil, que hi havia alguns companys meus que no havien pogut arribar a la feina, que rumorejava que estaven detinguts, i bé, quan jo he arribat, he pogut passar entre la gent que ja s'acumulava allà, la Guàrdia Civil m'ha fet identificar, i després, quan hem arribat ja als nostres despatxos, hem pogut començar a recopilar informació del que havia passat, i de fet, a hores d'ara, encara no ho tenim del tot clar, quants dels companys estan detinguts, on estan detinguts, i què pensen fer amb ells, diguem-ne.
Sembla ser que hi ha hagut una dotzena de detencions. Què suposa el que ha passat per Catalunya, pel govern de la Generalitat? Bé, suposa un atropellament de les nostres institucions, una vulneració dels drets i de les llibertats que els catalans hem intentat anar reconquerint al llarg dels darrers 30 anys, i em sembla que ja no hi haurà marxa enrere, que després del que passa avui i del que passarà els propers dies i fins a l'1 d'octubre, em sembla que està clar que Catalunya o decideix ser un estat normal com qualsevol altre estat a Europa, o dins d'Espanya no hi ha futur. De fet, i després d'una reunió d'urgència, el president Puigdemont ha comparegut fa poca estona i ha dit que s'havia vulnerat l'estat de dret. Què tenen previst fer? Bé, en primer lloc, el que tenim previst fer és denunciar a tot arreu i fer que tothom sigui conscient que el que ha passat avui és gravíssim, que no té antecedents en cap país democràtic que es vulgui anomenar així, i que, per tant, això que han fet avui supera qualsevol límit, qualsevol línia vermella que ens haguéssim pogut imaginar que volguéssim posar la voluntat dels catalans per decidir el seu futur, i que, per tant, va molt més enllà d'intentar evitar l'1 d'octubre. No? Però, bueno, en paral·lel, també nosaltres volem dir que una pot ser la reacció més potent que podem tenir és mantenir la convocatòria de l'1 d'octubre, i la forma més civilitzada de protestar contra el que ha passat avui és que tothom vagi a votar l'1 d'octubre. De fet, la ciutadania també s'ha mobilitzat ja des d'aquest matí, i aquest vespre també hi ha concentracions previstes. Quin creu que és el missatge amb què s'ha de quedar la ciutadania i què ha de fer? Bueno, el missatge és que ha arribat l'hora de la veritat, ha arribat l'hora de ser al carrer, de ser actius, de defensar les institucions i les llibertats i els drets que tenim com a ciutadans i com a poble, i que això es fa sortint al carrer, i que es fa parlant amb la gent, i es fa animant a tothom a sentir-se partícip d'aquesta comunitat, d'aquesta nació que som, i per tant a sentir-se actius cadascú la manera que pugui. I segurament la més útil ara mateix, aquests dies que vivim, és ser al carrer, és engruixir els carrers i les places dels nostres ciutats i demostrar amb la nostra presència que estem en contra del que està fent l'estat espanyol. Diu que la millor resposta també serà que la gent vagi a votar l'1 d'octubre, i el president Puigdemont, de fet, ha dit que així serà. El registre que es va fer ahir a Unipost pot representar un problema important de cara a que continuï endavant? Nosaltres tenim plans alternatius per moltes de les coses que ja preveiem que podia fer el govern espanyol. Intentarem fer-los valdre, intentarem que el dia 1 d'octubre es pugui votar amb la normalitat que es pugui, però la gent no és tonta, i la gent ja veu que davant d'un estat que utilitza tots els mecanismes, la Guàrdia Civil, fins i tot l'exèrcit, per evitar que la gent pugui votar, difícilment un govern amb les forces que té, com el que té el català, podrà garantir una votació a l'ús, no? Diguéssim, com estem acostumats. Malgrat tot això, nosaltres creiem que serem capaços de fer que la gent pugui votar d'una forma normal. Doncs Lluís Juncà, moltes gràcies per aquests minuts, per atendre'ns en aquests moments claus per la política del país, i fins aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Tot això passa poques hores abans que l'alcalde d'Olot hagi de declarar per la seva col·laboració amb l'organització del referèndum. Serà demà a les 12 del migdia a Girona. Ahir al migdia ja va compartir a través de Twitter la citació de la Fiscalia General que investiga els alcaldes que col·laboren amb l'organització de l'1 d'octubre. Serà Mia Coromines el primer alcalde garrotxí a declarar. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, feia pública ahir al migdia a través de Twitter que havia rebut la citació de la Fiscalia per declarar. A la carta se'l cita demà dijous a les 12 del migdia al Palau de la Justícia de Girona per un presumpte delicte de desobediència, prevaricació i malversació vinculat a l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. L'escrit alerta que en cas de no compareixer el batlle podria ser detingut, però Coromines ha confirmat que té previst anar-hi amb tota la tranquil·litat. I amb la consciència ben tranquil·la i sentint-te molt ben recolzat, tot avui no paren d'arribar missatges per totes les vies de gent que em dona suport, i per tant sentint-te molt ben acompanyat i molt ben recolzat. El que encara no ha concretat Coromines és si farà com altres batlles catalans i s'acollirà el dret de no declarar. Sí, ha dit que demanarà assessorament als serveis jurídics de l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Jo crec que tots els alcaldes de Catalunya farem el mateix. La nostra força és el grup, és la unió, i per tant prendrem una decisió comuna i farem tots el mateix.
Ahir al migdia, després de fer-se públic que Josep Maria Coromines havia rebut la citació, la publicació de la pàgina de Facebook d'Olot Televisió va omplir-se de mostres de suport. De moment és el primer batlle garrotxí que ha estat citat a declarar, dels 19 que van signar el decret de suport al referèndum. I l'Assemblea Nacional Catalana ha fet públic un espot per fer campanya a favor del sí al referèndum. A l'anunci, l'ANC s'acomiada de la campanya pro-referèndum per donar la benvinguda al nou país que defensa. És l'hora de plegar banderes, de recordar els moments viscuts i d'encetar una nova etapa. L'Assemblea Nacional Catalana fa campanya a favor del sí al referèndum amb un anunci publicat aquesta setmana. Ho fa esborrant els símbols que reclamaven la independència de Catalunya gràcies a la celebració de la consulta i la victòria del sí. El camí que s'ha fet és un camí que pot semblar llarg, però al final doncs, són 7 anys que han estat molt intensos, però són 7 anys, i que ha participat tantíssima gent doncs, des de casa seva, des de les assemblees, des del carrer, que és una manera de donar-los gràcies i de posar doncs, potser punt i final, esperem que el referèndum sigui el punt i final a aquest activisme de carrer i que comenci aviat doncs, ja la feina institucional per construir la República Catalana. Tot i les advertències de l'Estat per impedir qualsevol referència al referèndum, l'ANC manté la campanya pública. Hola, llibertat. Hola, futur. Hola, País Nou. Hola, República. L'Oficina Local d'Habitatge a l'Ajuntament d'Olot obrirà una convocatòria de subvencions pel pagament de l'IBI a persones majors de 40 anys amb atur de llarga durada. Les sol·licituds es poden presentar a partir del proper 2 de novembre. La darrera Junta de Govern Local va aprovar les bases per otorgar subvencions per al pagament de l'impost de béns immobles a les famílies monoparentals i famílies amb algun membre aturat de llarga durada major de 40 anys. La finalitat dels ajuts és que el pagament de l'IBI no suposi una dificultat afegida en el dia a dia de les persones amb una situació econòmica complicada. El termini de presentació de sol·licituds s'obrirà el proper 2 de novembre i hi haurà temps fins l'1 de desembre. La subvenció arribarà a un màxim del 90% en aquest cas de l'IBI. Està destinat tant a propietaris com a persones doncs, que estiguin amb un habitatge amb arrendament, sempre i quan amb tant els propietaris com els arrendataris que estiguin empadronats en aquell habitatge. L'empadronament a l'habitatge pel qual es paga l'IBI és un dels requisits imprescindibles per accedir a l'ajut. La vivenda tampoc pot superar els 120 metres quadrats i que els ingressos de la unitat de convivència no superin 2,34 vegades l'indicador de renda de suficiència. L'any passat es van donar 24 subvencions en aquesta línia. La setmana vinent, els carrers d'Olot acolliran el primer mercat de conversa i proximitat, una iniciativa del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i l'Ajuntament d'Olot, amb la participació de la Universitat de Girona, l'Ambulatori de la Capital Garrotxina i l'entitat Roba Amiga. Es faran accions en diversos espais amb l'objectiu de recuperar la ciutat com a espai de relació. Hola, bon dia. Què tal? Aquesta és la consigna per participar al primer mercat de conversa i proximitat, Fem Veïnatge, una iniciativa del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa que vol recuperar una tradició que es va perdent, la de fer relació amb els veïns al carrer. Per fer-ho s'han pensat 3 accions diferents. La primera és un espai que li hem anomenat converses informals, que això és agafem grans experts o persones reconegudes a nivell nacional però també a nivell internacional com en Joan Subirats, en Manuel Delgado, la Begoña Román, en Joan Canimes, tot professors d'universitat que parlen sobre aquest recuperar la ciutat, que parlen sobre com construir relacions sanes entre les persones, com generar convivència entre tots. Pel mateix divendres també s'ha creat l'activitat Regalem Conversa i s'ha fet una crida a la gent d'Olot perquè baixi una cadira al carrer i es relacioni amb els seus veïns tal com es feia antigament. El carrer, el centre de la ciutat, hi haurà diferents espais on hi posarem butaques, sofàs, cadires, taules, i on hi haurà una persona col·laboradora o voluntària que donarà conversa a la gent que vingui. Tindran un cartell que posarà Regalem Conversa
i no tindran cap tema en concret, és a dir, passarà la gent, hola, bon dia, què tal, com estàs, i a partir d'aquí es genera conversa. Per últim, es proposa un laboratori de regeneració de veïnatge divendres al matí, amb ponències de diversos experts que aportaran la seva visió sobre com fer les ciutats més humanes i fomentar la convivència. La Universitat de Girona i l'Ambulatori d'Olot col·laboren amb aquesta iniciativa pionera a Catalunya. L'olotí Servant Solanilla hi ha participat, elaborant una proposta artística que decorarà els carrers aquests dies, a partir de la roba de segona mà que ha cedit Roba Amiga. Per apuntar-se a fer veïnatge o a col·laborar amb aquest primer mercat de conversa, només cal enviar un correu electrònic a ecarrera@casg.cat. És el moment de fer una pausa per la publicitat. A la tornada coneixerem les novetats de la segona edició del Festival Veus, que se celebrarà del 7 al 10 de desembre a Olot i que ja s'ha presentat. Hi haurà 13 propostes entre concerts i tallers formatius. Els detalls d'aquí uns minuts. Fins ara. De la pausa amb les informacions culturals que comencen a Besalú. Can Ring és l'únic jaciment de l'època romana de la Garrotxa. Es va descobrir als anys 60 i actualment és un camp de cultiu. Aquest any, una desena de persones han realitzat una nova campanya. Han trobat paviments i noves estances, a part d'un rellevant mirall d'ús religiós. El jaciment de Can Ring de Besalú es va descobrir als anys 60 quan l'alcalde d'aleshores, Martirià Costa, va trobar ceràmiques d'època romana en camps de cultiu. Llavors se'n va fer la primera intervenció, però no s'han fet més excavacions importants fins aquest estiu. En aquesta campanya s'han descobert noves estances de la vila romana, que hauria estat ocupada durant 400 anys. La vila és més extensa i rica del que es creia. S'ha tornat a obrir una part diferent d'aquesta vila i hem pogut documentar una part que correspondria a l'àrea residencial de la vila, amb diferents habitacions, que és allà on es viuria el propietari, i, d'altra banda, una zona de treball, de producció agrícola, en aquest cas, destinada a l'obtenció, a la producció de vi. De moment s'han excavat uns 300 metres quadrats de les dues hectàrees que ocuparia la vila. Els paviments i materials trobats denoten riquesa i una gran planificació de l'edifici. Possiblement la peça més rellevant sigui un mirall votiu d'ús religiós molt petit que es va trobar a les zones d'habitacions residencials, que consisteix en una petita peça de plom. L'Ajuntament de Besalú preveu continuar les tasques arqueològiques, malgrat que no hi ha un projecte definit. Aquest 2017 s'han destinat uns 10.000 euros a la campanya, que ha comptat amb l'ajuda de la Generalitat i la Diputació. I el Festival Veus d'Olot va néixer l'any passat i enguany celebrarà la seva segona edició. Serà del 7 al 10 de desembre a la capital garrotxina i comptarà amb 13 propostes vocals, de les quals 4 són tallers formatius. El Festival Veus es viurà per segona vegada a la capital garrotxina del 7 al 10 de desembre. El cant coral és quelcom molt present a la comarca i per això es va crear el festival, amb la idea de dotar-lo de continuïtat. La programació d'enguany presenta un ventall més ampli d'estils. Hem intentat que sigui un festival transversal, i quan dic transversal em refereixo tant quant a públic, que sigui apte per tots els públics, que tothom tingui algun espectacle amb el qual s'hi senti identificat, i transversal també en quant a que no sigui un festival que se'ns pugui clitxar d'algun estil concret, sinó que sigui molt variat. Des de beatbox fins a boleros, passant per gospel, entre altres estils, i tot amb convidats d'alt nivell. Per exemple, Soundsix, les finalistes del programa Oh Happy Day de TV3, Solala des de Suècia o GM4 amb Aires de Cuba. Parece muy emocionante poder regresar en un festival de esta envergadura, con tanto cuidado, con tanta preocupación, porque la voz en su mejor expresión se pueda hacer algo cercano a la gente, no solo por un concierto que disfruta, sino también por el hecho de poder enseñar, ¿no? La forma didáctica d'acercar a la gent a la música vocal. Des de les corals locals es valora molt positivament la vessant educativa del festival, la qual els hi permet nodrir-se d'altres estils i tècniques. Hi ha aquesta part dels tallers, que jo crec que la part dels tallers és important, perquè la part dels tallers ajuda a
agafar una altra perspectiva del que estàs acostumat a fer, a intentar veure altres maneres de fer, aprendre. Les entrades ja estan disponibles a la pàgina web www.festivalveus.cat. La primera edició va moure prop de 2.000 persones. Ara caldrà esperar el desembre per tornar a gaudir d'un festival jove, però amb molt camí per endavant. Deixant de banda la política i posant-hi sempre una mica d'humor, el dia 1 d'octubre una entitat garrotxina ha programat un acte important que decidirà el futur d'una de les figures més imponents de la faràndula olotina. El porc de la penya o àpic se sotmetrà a un referèndum vinculant el proper 1 d'octubre. Així ho han decidit els socis, coincidint amb el referèndum per Catalunya i amb el mercat de la joguina a la plaça Camp d'en Mas. També aprofitaran perfectes solidaris amb l'associació Albert Bosch, que lluita contra les malalties infantils. Aquest any, el seu 1 d'octubre, i s'escau justament amb el dia del referèndum, vam pensar que era una bona oportunitat que la nostra penya, que en el seu moment amb assemblea va decidir donar suport a l'ANC, de fer algun gest democràtic. I com que havíem tingut alguna petita queixa d'alguna família, o més que queixa, suggeriment de dir que, ostres, que el porc fumava i que això per la mainada doncs, donava una mala imatge, i també algun nen que ens havia preguntat com és que el porc fumi, doncs se'ns va acudir de fer un referèndum el mateix dia que el referèndum gran, diguéssim, per demanar l'opinió dels nens i les nenes i també dels socis per saber si volien treure el puro del porc o no. Creu Roja aprofitarà el mercat de la joguina per explicar el projecte de recollida de joguines per Nadal i per tractar-ne aquelles que tinguin malalties. Com sempre, abans d'acomiadar-nos, fem un cop d'ull a la previsió del temps. Segons el pronòstic de meteorolot.com, avui el dia serà estable a tota la comarca, amb temperatures a l'alça. Pel que fa a demà, tindrem un matí assolellat i un cel una mica carregat a la tarda, que podria anar a deixar anar alguna precipitació. Ja de cara al cap de setmana, els núvols seran els protagonistes dissabte i diumenge. Ara sí, actualitzem els titulars amb el sumari d'avui. La Guàrdia Civil ha detingut 14 alts càrrecs del govern i ha dut a terme més d'una vintena de registres a les seus de la Generalitat. Milers de persones s'han mobilitzat en senyal de protesta als carrers de Barcelona i després d'una reunió d'urgència el president Carles Puigdemont ho ha qualificat d'estat d'excepció i d'agressió coordinada de les forces policials de l'Estat. Demà l'alcalde d'Olot, Josep Maria Corominas, anirà a declarar a Girona després de rebre ahir la cita de la Fiscalia. La setmana vinent els carrers d'Olot acolliran el primer mercat de conversa i proximitat. L'objectiu és recuperar la ciutat com un espai de relació. Es tracta d'una iniciativa del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, l'Ajuntament d'Olot i amb la participació de la UDG, l'Ambulatori de la Capital Garrotxina i l'entitat Roba Amiga. Aquest estiu s'ha iniciat una nova campanya arqueològica a Can Ring, l'únic jaciment d'època romana de la Garrotxa. S'han descobert paviments i estances i un mirall d'ús religiós. L'Ajuntament preveu continuar les excavacions. El Festival Veus de Cant Coral d'Olot es vol consolidar aquest 2017 amb la seva segona edició. Se celebrarà del 7 al 10 de desembre a la ciutat i comptarà amb tallers formatius, concerts i músics provinents de països com Suècia o Cuba. És tot de moment. Aquestes i altres informacions les poden recuperar al web olot.tv i també poden consultar les xarxes socials d'Olot Televisió per estar al cas de l'última hora de tot el que passa a la Garrotxa. Nosaltres els deixem, com cada dia, amb el nostre company Roger Soler, que ens amplia el pronòstic del temps. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició. Què tal, com estan? Molt bon dimecres. Situació meteorològica marcada per l'estabilitat i la tranquil·litat. Aquesta setmana poques complicacions i adversitats, cel serè, alguns núvols prims i amb algun cúmul poc important que ens fa veure amb el Cervadosa des de l'Alta Garrotxa, al municipi de Montagut i Oix. Observin aquests cúmuls que tenen poc desenvolupament vertical i poca força per créixer i deixar el cel tapat o deixar el cel més amenaçador. Són purament decoratius, com si d'un quadre es tractés. Com dèiem, imatge de el Cervadosa des de a l'Alta Garrotxa. Després de l'abans de pronòstic, més fotografies de tots vosaltres que resumeixen el temps de les últimes hores.
Què ha de passar? De cara a aquest dijous, la tranquil·litat seguirà dominant el panorama atmosfèric. Al matí poden haver boires matinals, que ja s'han repetit en els últims matins, deixant un ambient fred i humit a primeres hores, tant a la vall d'en Bas Serra Transversal com a les valls i fondalades interiors, Vall de Mieres, Plana d'Olot, curs del riu Fluvià, boires que es dissipen al transcurs de la jornada, en el transcurs del matí, després sortirà el sol, i poden haver bandes de núvols prims, i de cara a la tarda vespre es pot mig ennuvolar o es pot enterbolir en alguns punts, sobretot poden créixer nuvolades, especialment cap a la Serra Transversal, cap a Riudaura, cap a la Vall de Bianya, cap a les zones occidentals adjacents al Ripollès, poca possibilitat de precipitacions i al capvespre un cel vermellós a causa de l'arribada també o de la presència de núvols alts i mitjans. Temperatures mínimes fredes, valors de 8 a 10, 11 graus a tot estirar i temperatures màximes que pugen. Demà podrem arribar ja als 31 graus a Besalú, a la Vall de Mieres, ambient de més calor a les hores centrals de la jornada i de calor suau en general, 27, 28 graus, sense xafogó. Per tant, és una calor molt suportable i molt agradable a les hores centrals de la jornada. Bon temps aquest dijous a la resta de comarques de Girona, tenen bon temps com aquest cel serè amb pocs núvols, a la tarda algunes nuvolades, àrees de muntanya del Pirineu, Serra Transversal, Guilleries Montseny. També poden aparèixer alguns núvols alts i mitjans a la tarda vespre. Es poden propagar o estendre des de l'interior cap a la costa. Podran deixar un capvespre bastant enterbolit i bastant vermellós, com després també veurem una fotografia. Mínimes fredes i màximes en ascens. Més amplitud tèrmica, més contrastos tèrmics entre el dia i la nit. Abans del pronòstic, descens de les temperatures divendres, passa una massa de núvols, sistema frontal, cel tapat i a la tarda reactivant-se ruixats i algunes tempestes. Vall de Bianya i a tots els municipis adjacents a l'Alta Garrotxa, Tortellà, Castellfollit de la Roca, Argelaguer, també fins i tot Besalú, la zona de Llierca, Montagut i Oix, ruixes i tempestes de tarda, menys probables a la resta, però un dia bastant tapat i descens tèrmic. El cap de setmana es presenta força bé, grans clarianes, alguns núvols poc importants i temperatures diurnes que s'aniran recuperant. Sortim a l'exterior i repassem fotografies a través dels seus ulls. Aquesta boira, pràcticament no es veia res, ahir al Trià i a primera hora del matí, fotografia de Victorià Ruiz. També molta boira al santuari de Bellmunt, a les zones més altes ja de la comarca d'Osona, tocant amb la Serra Transversal i amb el Cabrerès, la boira té suficientment gruix com per provocar molta grossor i arribar fins als 900 o als 1.000 metres d'alçada, deixant aquest ambient invisible, aquesta mala visibilitat. Més fotografies a l'Alta Garrotxa, cel molt clar, molt bona visibilitat i algunes bandes de núvols alts, núvols mitjans, pentinades una mica pel vent, de tramuntana que hem tingut a inicis de la setmana, Oix, tranquil·litat, cel serè, es pot repetir de cara a les pròximes hores, molta amplitud tèrmica aquí, de nit farà fred, mínimes de 6-7 graus, màximes que demà podran arribar als 27 o als 28 graus, jaqueta a primeres hores, màniga curta a les hores centrals de la jornada, fotografia de Malcir Badosa. També ens desplacem a Torelló, alguns intervals de núvols, cel variable, al capvespre imatge de Josep Soldevila i la Rita Martínez, i el que els hi dèiem, també posta de sol espectacular, rogenca, a l'Alt Empordà, fotografia de Cati Mates. Des d'aquest punt de la Costa Brava es pot repetir demà al vespre per l'arribada de núvols alts i mitjans que els hi hem anat explicant. De moment, poques complicacions en el temps, com veuen, aquesta setmana, divendres, alguns ruixats i algunes precipitacions. Que vagi molt bé, adeu-siau.